Dolors Ferrer, que es presenta amb la intenció de mantenir-se a l'alcaldia, assegura que el futur de Valls es decidirà des del municipi. L'alcaldable de Junts per Valls promou una campanya en positiu que s'allunyi de l'atac a altres formacions i assegura, pensant en probables pactes de govern, que la futura alcaldessa es decidirà sense seguir ordres externes provinents de les executives provincials o nacionals del partit. L'alcalde o alcaldessa de Valls s'escollirà des de Valls. No l'escollirà ni Tarragona, ni Reus, ni enlloc. Perquè això tampoc no va de repartir-se ajuntaments i Valls no serà moneda de canvi de res. Dolors Ferrer presenta un equip que defineix com a compromès i de proximitat. En els primers 8 llocs manté l'experiència dels actuals regidors i incorpora només dues cares noves, els dos fitxatges provenents de les colles castelleres Andreu Gassó i Joan Ibarra.